Avui, aprofitant l'ampliació del fons de la família Vidal Barraquer, voldria aprofitar per explicar els seus orígens. El fons consta de documents textuals i documents fotogràfics. Els documents textuals s'originen amb la família Gimbernat, originària de la província de Girona. Al segle XVII va anar-se'n al Baix Camp, al Alcover, i posteriorment es van traslladar a Cambrils. Escrivents van ser advocats i notaris de Cambrils quan l'evolució de la professió així ho va aconsellar, i la família tenia dipositat tot el fons del Gimbernat degut a que la família Vidal es va casar amb una Gimbernat, de modo el meu besavi era Vidal i Gimbernat, i van ser els hereus de tota la família Gimbernat. Aquest fons textual, que consta bàsicament de documents notarials, va ser cedit a l'Arxiu Nacional en el seu moment. Per altra banda, el fons fotogràfic s'origina amb la família Vidal i Barraquer, el meu avi, Vidal de primer cognom, Barraquer de segon, amb fotografies que s'inicia a principi del segle XX. Aquestes fotografies, que són fotografies, jo diria, puntuals, tenen continuïtat amb una filla, una tieta meva, una filla del Josep Vidal i Barraquer, que era germà del cardenal Vidal i Barraquer, a partir del final de la Guerra Civil, acabada la Guerra Civil, 1940 i posteriors, amb un fons, jo diria, important en el seu volum i probablement també, indubtablement també, amb la seva qualitat. Dona soltera, amb recursos econòmics suficients, es va dedicar bàsicament a la fotografia. Era melòmana, li agradava també molt la música, una persona molt religiosa, també, però bàsicament la seva gran afició va ser la fotografia. D'aquest fons fotogràfic, quasi tot ell, o en els seus orígens, la part important, en blanc i negre, actualment han sortit, amb uns magatzems que tenia la família i d'alguna manera no previstos, ha sortit una important col·lecció d'imatges en color, que és l'objecte de l'entrega, de l'ampliació de la donació d'avui. Crec que amb això queda una mica reflexat els orígens d'aquest fons documental entregat a l'Arxiu Nacional per la família Vidal Barraquer.